Carrera contra el càncer a Gandia. Hola, molt bona vesprada. Ese és l'assumpte al qual dediquem avui el temps de magazine a Telesafor. Saludem des de les instal·lacions de l'Hotel Bairena a la platja de Gandia. I anem a parlar d'aquesta nova cita que arriba a la cinquena edició, una cita esportiva i solidària, ja sabem, per a recaptar diners eh, per a la lluita eh, sobre el, el càncer. I ahí està implicat al 100% l'Associació Espanyola contra el Càncer i, com no, la delegació de Gandia d'aquesta associació. Anem a parlar amb els, eh, alguns dels màxims responsables d'aquesta lluita contra el càncer i d'aquesta cursa per a afavorir aquesta investigació en el 85 aniversari del Grup de Radio Gandia. No podíem faltar i volíem recolzar encara més aquesta cita, que serà el mes d'octubre, però ja comencem a parlar d'ella així, en el magazín de Telesafor. Mm -hmm. Ja estem preparats. Eh, S'ho comentava fa uns moments eh, que anem a parlar en el dia d'avui d'aquesta ja cinquena edició de la cursa contra el càncer que tindrà lloc a la ciutat de Gandia cap al mes d'octubre, concret el dia 28 d'octubre. Però clar, eh, s'ha de començar a treballar amb molta previsió per a tenir-ho tot organitzat i sobretot aconseguir la major implicació possible en aquesta cita solidària esportiva de la mà de l'Associació Espanyola contra el Càncer que tenim així amb la delegació a Gandia al costat de, de casa. Parlem amb els, alguns dels responsables d'aquesta cursa i d'aquesta activitat al voltant de la lluita contra el càncer. No podia faltar en parlar d'aquesta qüestió la presidenta de la delegació en Gandia de l'Associació Espanyola contra el Càncer, Maribel Codina. Maribel, molt bona vesprada. Moltes gràcies per la convida. Bueno, bona eh, un plaer contar bueno, amb, bueno. amb, persones com tu que, que treballa de, de valent per, per altres persones. I Maribel ha vingut acompanyada per el coordinador de les juntes locals de l'Associació Espanyola contra el Càncer, Sergio Sauquillo. Sergio, molt bona vesprada. Hola, que molt bona tardes. Bueno, eh, ja han donat la data. El 28 d'octubre serà aquesta cinquena cursa contra el càncer en Gandia. La gent dirà, xicó, eh, encara no hem arribat a agost, és en ja estàs parlant, però és que s'ha de preparar ben preparat i ara esteu en un moment important com és aconseguir eh, empreses, persones particulars que vulguin patrocinar, eh, vulguin ser sponsors, en definitiva, vulguin recolzar aquesta, aquesta cursa. Important, no?, aquesta part. La, tota l'ajuda que ens donen els, els col·laboradors de i, i les empreses són les que després van pujar a banda de la venta dels Dorsal, mm. la la gran xifra que que donem a a contra contra el càncer en València. Mm. I com eh com ha sorgit tot tota aquesta cursa solidària perquè són en diras la cinquena edició, no? Són cinc sí. anys ja que es desenvolupa. Són 4 eh, el RUM Càncer, però molters vam a començar un any abans perquè era una manera de recaudar i com ho fem? Perquè van què feem? Mm. Entonces van dir, fem una una carrera apoyar per l'Ajuntament i, i, i per totes, ja dit, totes les farmàcies que estem visitant, igual Agraides que estan que el primer dia, de dir, comencem igual que l'any passat, molt contents, mm -hmm. I vam començar, crec que van ser 2.000 participants, però l'any passat ja van ser 5.000. O sigui, sea, 5.000 ja en que anem, la darrera edició. 100, que anem pujant, cada any va, la, la suma va, va molt, molt en augment. Mm -hmm. Clar, i ahir comentaves que, que a part de la, de la gent, els esponsors, patrocinadors, mm -hmm. és important de, per a aquesta recaptació, Eh, eh, la venda de, de dorsals encara no està oberta la venda, no? Això no encara falta un temps. ara el que anem a fer és llançar el, el cartell i que la gent que vulgui ser esponsor, que tingui un poc de temps, perquè no anem a visitar cada any, sempre anem els mateixos i, i, sí. i, sempre tenim els mateixos col·laboradors, però estem a oberts a tots. Uh -huh. Entonces, hi ha gent que diu l'any passat en l'any que viene, cuenta conmigo, pues en un any ja contem en ells. Anotats, i l'any sí, que ve, sí, si sí, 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 que es compta, ningú s'escapa en, este, Eso, en cas. I per, eh, a lo millor, eh, si alguna persona que, te, que estigui ara veient-nos, escoltant-nos, diga, pues, jo vull formar part d'aquesta aventura, no? d'aquesta activitat, eh, s'ha de posar en contacte amb vosaltres a través de Facebook? Eh... Sí, en un missatge privat en Facebook mateixa i nosaltres anem i el visitem i li diguem que és tota la col·laboració, que, o sigui, sea, si ells ens donen 10 euros, els 10 euros el van, siga, integre... van, íntegrament van, exactament, van a, a l'associació. Mm -hmm. Igual que la venda dels dorsals, els 5 euros del dorsal són els 5 euros que van mm. perquè la investigació. Y eso en el Facebook, que es AECC Gandía, y también tenéis un correo electrónico el eh, que me la notate así: es AECCgandía.yahoo.es. ¿no? Son lesbiéspera. Perdona, per a punt com. Punt com, perdón a -E -C -C arroba, Yahoo. Punto com, perdón. Me O a través del Facebook, buscan AECC Gandía. Ese son lesbiéspera, les la gente, empresas particulares que pueden patrocinar, eh, ser sponsors de esta sinquena cursa contra el cáncer en, en Gandía. Eh, supose, Sergio, que com a coordinador de les juntes locals de l'Associació Espanyola contra el Càncer eh, de satisfacció no?, veure com eh, els col·lectius locals de l'associació eh, tenen tant de tiró social i aconsegueixen tanta implicació, no? Claro, y ya ja no solamente es el, el tirón social, sino toda su voluntad y todo su trabajo que ponen para que para que actos, no solamente ya hablamos del circuito, sino de otros actos que hacen, sí. pues que tengan el éxito y el apoyo de la gente, sobre todo de la población, Para, para ser pues eso solidario ¿no? para, para conseguir esa colaboración mm, porque es importante además estamos hablando de cantidades importantes que se mm. consiguen con carreras como esta la de que va a tener lugar el día 28 de octubre en, en andía claro son cantidades muy importantes lo primero tengo que decir que los 5 euros del dorsal son 100% son íntegros para investigación mm -hmm. entonces el año pasado por ejemplo eh, llegamos a, eh, bueno participaron más de 59.000 personas hablo ya en, en, en general del circuito sí con una recaudación de más de 250.000 euros. ¿vale? Uh -huh. todo, ese, todo ese dinero lo que se hizo es que se, se, se asignó para cinco becas predoctorales. Entonces, hay cinco personas que durante dos años cada una van a estar eh, haciendo investigación, pura y dura. Por eso digo uh -huh. que va todo investigación. Y luego este año, pues bueno, quiero anunciar que mm, estamos teniendo un éxito enorme porque llevamos números muy buenos, ya hemos pasado los 100.000 euros y más de 26.000 participantes, entonces con las pruebas que llevamos nos indica que, que, bueno, vamos a, esperamos y creemos que vamos a superar los, los datos del año pasado, que al final, pues bueno, es todo para investigación, y y para ayudar a a todas aquellas personas enfermas y y sus familiars. ¿no? Mm. Bueno, eh tu és eh, vull que aprofitar que ara Sergio ha FET referència refereNCIA per a que la gent s'apigui eh per allò de que moltes vegades les causes solidàries diuen, "Es diners van, no van, arriben, no arriben." En el cas de l'Associació Espanyol contra el Cas, està claríssim. Tu acabes de nomenar esses beques eh que es van destinar a esos 100.000 euros i són beques que estan, tenen nom i cognom, que tenen la gent ben clara, per exemple, eh algunes de les aquestes beques es van donar, eh, són beques predoctorals, que es van concedir a, a estudiants, persones professionals que estan treballant en l'Institut de Biomedicina de València, en el Centre d'Investigació Príncep Felip, en l'Institut d'Investigació Sanitària Incliva, en l'Institut Valencià d'Oncologia, en el Centre d'Investigació Príncep Felip, també una altra beca, i en l'Institut d'Investigació Sanitària La Fe. Sí. És a dir, que no està parlant ahí. de qualsevol cosa, que són diners que es destinen a trabajar, a buscar una solución o a mejorar las condiciones de vida de las personas que padecen la malaltía del cáncer. Claro, claro, en este caso eh, todo ese dinero está destinado exclusivamente a investigación, que son, son sí. esos seis becados y que están trabajando ya en ello. Y luego, aparte, por supuesto, pues... Pues con los otros recursos, pues no tenemos que olvidar que tenemos que estar al lado de los pacientes y sus familiares, ¿no? Pues, uh -huh. Tanto con el tema de atención social, la ayuda psicológica, el voluntariado, porque mucha gente pues, tenemos que, que acompañarles. Entonces, todas, todos esos recursos se emplean para, para todas esas personas. Sí. Y hablando de recaudación y de, de, de colectivos locales, comarcales, en el caso de Gandía eh, son, digamos, una de las asociaciones, de las delegaciones fuertes uh -huh. en cuanto a, a capacidad de recaudar. Tienen y eso les ha valido algún que otro reconocimiento sí sí hombre por supuesto además eh, bueno pues es la, la segunda población que más recauda en toda la provincia mm. de Valencia no pero ya eh, no quiero hablar tanto de recaudación sino lo que lo que queremos transmitir un poco es todo, todos esos recursos que tenemos que van destinados a las personas. Sí. Entonces, aquí, por ejemplo, vamos a poner ya en marcha el tema, bueno, ya se ha puesto en marcha el tema de atención eh, social para todas aquellas personas pues que, debido a la enfermedad, pues eh, puede ser que tengan que dejar de trabajar y necesiten recursos económicos, o necesiten eh, unas muletas, o necesiten una silla de rueda, o incluso pelucas. ¿Vale? mucha gente no, eh, debido al tratamiento, se le cae el, el, el pelo y, y no tiene dinero para, para una peluca. Pues todos esos recursos son los que nosotros queremos ofrecer y que sepan que toda esa recaudación va destinada a todo eso. Aparte de que también vamos a empezar ya eh, con la atención psicológica aquí, uh -huh. ¿vale? Para que la gente no se tenga que desplazar mucho más y luego sobre todo para sacar un poco del entorno, porque hay, según qué pacientes, pues que no conviene seguir metiéndonos en, en el hospital, porque a lo mejor son, son sobrevivientes, entonces, pues, claro, al llegar al hospital, pues, tienen ciertos recuerdos, ciertos sí. olores, entonces, pues, para sacarlos de ahí, que no les venga eso. Por, eh, vamos a hacer en sede vamos a hacer la, la atención psico-oncológica uh -huh. eh, aquí tenemos en esta en este folleto que es la memoria anual el resumen uh -huh. de, del año del año pasado 2017 sí. de la asociación española contra el cáncer eh, en concreto en todo la, el territorio valenciano eh, se habla de pues cuestiones importantes también importante el tema de la, de la concienciación que se consigue también a través de actividades claro. eh, como esta la, la cursa de Gandía y también la prevención uh -huh. es, es una parte fundamental que también eh, se ha conseguido potenciar esa, esa prevención. Claro, la, la intención es que la gente coja hábitos de vida saludable, como es el deporte, la alimentación sana. Por eso nosotros al final de la carrera pues solemos poner fruta. Es, es un poco para que la gente esa, esa prevención y coja esos hábitos, ¿no? Que al final. Por eso hacemos la gente que quiere competir corriendo pues está muy bien, pero sobre todo gente pues que andando, que es vida saludable y que, y que bueno, que es un paseíto y que y encima sí. se lo van a pasar muy bien porque es un sí. día pues en familia, ¿no? pues que vas con los hijos, vas con los padres, hermanos, entonces es, es un día grande para disfrutar. i conscienciar. Sí. Una altra xifra que voldria jo aprofitar, el tema que tu has fet menció, eh, és recolzar i acompanyar a pacients mm. i a familiars, perquè també és important la figura de les claro. familiars de la persona afectada. Per exemple, podem parlar, durant l'any passat, 9.010 intervencions de recolzament professional, psicològic i social i 31.705 assistències de voluntariat, mm -hmm. el voluntariat fonamental. claro, es la española contra el cáncer. Igual igual de fundamental, claro, hay muchas personas pues que pues, o están solas, o, o, o a lo mejor los, los familiares no pueden atenderlas, entonces, pues bueno, nosotros estamos ahí ¿no? para apoyarles. El campamento de los nenes Exacto. Hay campamentos uh -huh. que, que hacemos ahora en verano, ahora en ¿Sí verano están... que van tanto eh, los niños oncológicos los como hermanos. sus hermanitos. Uh -huh. Es una pues, labor bueno. increíble lo que está haciendo la Asociación contra el Cáncer. ¿no? Ah -huh. Claro, Joan Estiu, eh, en esos espacios supongo como sí. es campamentos, es, es clave y supongo que es un momento perfecto, para para compartir Ser un y, do, normal. y sí. posar el el muscle ¿no? es decir sí. compartir experiencias ¿no? y sobre todo normalizar un poco no mm. la, la situación es, es un poco el normalizarla ¿no? o sea que, que es un, que claro. gracias a la normalización viene la concienciación sí. eh, entonces pues es un poco de lo que se trata mm -hmm. Eh, estem parlant de fins a principis del mes d'agost, no sé quin dia, el tema dels patrocinadors, el 10, carim, fins al dia 10, sí. es podran, eh, si és que si qualsevol persona des que està escoltant-nos eh, li apetís formar part i recolzar d'alguna manera en la mesura del que siga possible aquesta cinquena cursa contra el càncer a Gandia del pròxim dia 28 d'octubre, eh, pot fer-ho fins al dia 10. Vaig a recordar a través de Facebook a ECC Gandia o a través del mail a eccgandia.yahoo.com. Ese és el correu electrònic. Eh, perquè hi ha el tema dels dorsals, eh, això ja més endavant vindrà. A la setmana següent. una volta tanquem mm -hmm. el dia 10, ja comencem a fer tríptics, cartelleria i tot, i es dorsals i les samarretes ja, ja estaran en, els, en les farmàcies i en els mm. punts de d'inscripció. Perfecte, perquè i també... Tenim, sí, sí, sí. perquè també tenim punts en, en, Xer, en Xeraco, tenim en, en hi n'hi ha molta gent solidària que, que aquesta carrera molt la recolzen de la tota safor Clar, que no podia ser, tot safor sí. fent pinya, no? sí. en la lluita contra, contra el càncer. I que quede bé clar que hi ha dorsal per a corredors, com és habitual, per a corredors i per a caminants. Per a que és que, doncs pues bueno, jo vull participar però no vull agobiar-me, que no sóc professional. És, la, perquè és més familiar, o sigui, la, de, sí. van les mamàs en escarreig, els xiquets en patins, és un dia, volen que sigui un dia de festa, sí. perquè és una manera de recaudar i, i és un dia solidari, entonces volem que siga toda la familia, que siga toda la familia a caminar, incluso las mascotas. O sea, que la sí. gente también no lo pregunta y sí, sí, perrito, sí, o sea, las mascotas, sí. los perritos o eso, les, les compran mm. su dorsal, los ponen y, y a pasear. Mm. Es un día familiar. Sí, perquè a més, eh, i com sempre, després ja estarà tota la informació, suposa, per al tema de dorsals també, els punts de venda estarà, suposa, sí. que també en Facebook, ahí es podrà, i de, també en els diferents mitjans de comunicació farem, ens farem ressò, eh, i com sempre, hi haurà venda en farmàcies i aquests punts, que és per a caminants, i ja per a corredors serà en, eh, en, la en la web. En la web, no? la web de la, Això ja de, de cancer, sí. En la web de la Runcancer, eh, de i després a través de topram.es, que és la nostra, nostra, passarel·la, vamos, per para... Para comprar los dorsales. Mm. La diferencia del por qué se hace a través de la web es porque la gente, el que es corredor, ya es competitiva la carrera, entonces sí. nos tiene que dar sus datos para hacerle un seguro individualizado. Mm -hmm. ¿Vale? No significa que los caminantes no tengan seguro, los tiene igual, pero al no ser competitivo no hay que hacerle uno en particular para claro. ellos. Bueno, y tenemos aquí el, el equipo. Mm, sí. Que algún comente, diga alguna cosa. de l'equipatge que tenim ací Durant nosaltres. Durant tots els anys, els primers 4 anys, la camiseta ha sigut una cosa de gandia, però vosaltres ja que estem dins del circuit, volem estar al 100%. Què millor que estar en la mateixa camiseta que està tot el roncàncer provincial, fer una marea verd, uh -huh. que la lograrem. Entonces, és una camiseta bona, tècnica i guapeta, o sea, ho té tot. Tant, la, no están obligados a comprar camiseta en el dorsal. O sea, son 5 uh -huh. euros el dorsal y que vuelva después la camisa 5 euros también. Pero que se puede vender en completo o individual. Uh -huh. O sea, que está todo bien pensado, ¿no? Claro, pero de la madre un cáncer. Es a nivel provincial. De hecho, este año es nuevo el diseño de la camiseta. El color mm -hmm. también es nuevo. Antes lo teníamos más como al rosa, ¿no? Que lo, lo identificamos un poco más por el tema del cáncer de mama, sí. pero realmente al final eh, el, el cáncer, nosotros el, el, el color es el verde, verde. ¿no? Claro. es todos los cánceres. Mm -hmm. Pero además el, el color, qué más esperanza que el verde, ¿no? el verde. Exacto. <laughs> y <Muy> la <laughs> esperanza rosa de Pedre y eso, eh, total gente que esté buena asociación española contra el cáncer, eso eh, demostreu. Eh, cada día en la vuestra actitud y en les vostres ideas y charrant vos vosaltres es, es veu. Pues res més, eh, Sergio i Maribel, moltes gràcies per, per acompanyar-nos. Eh, tornarem a parlar d'aquesta sí. qüestió, perquè la veritat és que parlar amb els, amb els meus companys eh, van dir que, que el, el, 85 aniversari de, de Ràdio Gandia Ser, que forma part del grup eh, de Telesafor, en aquest 85 aniversari volíem estar, eh, sempre recolzem i donem difusió a totes les iniciatives, però volíem ara més que mai estar al vostre, estar al vostre costat i difondre al màxim tota aquesta... Per avorecí, Eh, quantes persones cinc mil més ficaban? Sí, 5000, van passar de 5000. El any passat 5003 fosoron. Sí, si són, si multiplicamos per dos, pues que sea multiplicar per 2. És a, total ajuda, eh, o, o sea, quan més dorsals vengam, quan més gent vingui, evidentment la participació dels diners que pues igual més sí. beces poden ser setoit. Mm. Ojalá. Sí. Tots lluitem contra contra tots. el càncer. Tots pues sí, tots. Maribel i Sergio, moltes gràcies. Moltes gràcies, gràcies vosaltres. a vosaltres. Gràcies. I fins una pròxima que no serà molt molt tard, de més segur. Molt bé. Gràcies també. Bona vesprada. Bona parlem de financiera immobiliària, perquè ja saben que financiera immobiliària està en, el teu, en la teva televisió, en el teu mòbil, en la platja, allà on estigues, sempre a prop de tu, perquè volen, els eh, responsables de financiera immobiliària volen estar al teu costat per oferir-te la cartera immobiliària més àmplia de, de Gandia i de la resta de poblacions de la comarca de la Safor. Eh, parlar de financiera immobiliària és parlar de confiança, professionalitat i proximitat. Posem el punt i final a aquest temps de magazine a TeleSafor demà. Els esperem.